TV està cobrint la manifestació que ja està havent avui, 21 de desembre, en contra de la reunió dels ministres d'aquí, de l'estat espanyol, a Catalunya. Estem a la Gran Via, on s'esperen que els manifestants arribin, i estem veient que hi ha molts mitjans. I també està la lluna, perquè demà és lluna plena i avui celebrem el solstici d'hivern també. Les mobilitzacions de tot el dia d'avui porten aquest gran títol: Tombem el règim. El que estem veient aquí és el Passeig de Gràcia, que encara no està ple del tot. Els manifestants estan sortint ara mateix dels Jardinets de Gràcia i aniran baixant cap aquí fins a l'escenari, imaginem, a no ser que es desviïn per algun altre motiu. I aquest és l'encapçalament de la manifestació, passant ara mateix. Diu: tombem el règim pels drets socials i polítics, per l'autodeterminació i contra la repressió. I estem sentint càntics a favor de la llibertat dels presos polítics, que porten ja molt més d'un any a la presó. I ha estat denunciat per moltes organitzacions internacionals de drets humans que s'estan vulnerant la pila de drets. Un mar de gent baixa pel Passeig de Gràcia. Com sempre, el moviment independentista, o la gent que dona suport almenys al dret a decidir el futur dels pobles, marxa de forma molt pacífica, molt ordenada, molt tranquil·la. Sentim alguns càntics, gent de totes les edats, veiem molta gent gran, gent jove, banderes liles, banderes independentistes, banderes d'arran, una bandera d'endavant, barrets amb estelades, gent amb llaços grocs, gent amb bufandes grogues, gent sense cap insígnia. Paraules, no? Cap al fum? Paraules. Ah, sí. Ah, sí. I al fons, si us hi fixeu, hi ha unes lletres que carrega diferent gent. I ho diu en anglès, diu: freedom, llibertat i peace, pau. Quantes manifestacions s'han vist aquest any, com aquestes? Però la gent segueix sortint al carrer i no es cansa, i segueix manifestant-se pel que creuen, o pel que creiem, que és un dret. Després diran que són quatre. Aquí estem veient que hi ha molts més que quatre. I molt pacífic. Sí, inclús si girem el plano, més aquí també està baixant gent. Cal dir que aquestes mobilitzacions han començat moltes avui a les 6 del matí i en molts punts de Catalunya. És a dir, que en aquest cas no és que tothom avui s'estigui concentrant a Barcelona, sinó que hi està havent manifestacions a Girona, a Lleida, a prop de la Jonquera. Tot el poble s'ha organitzat per territoris, el qual també és molt interessant, perquè és molt menys centralista que no haver de venir tothom a Barcelona a manifestar-se, no? Aquí podem veure més clar el freedom i peace. If you love Barcelona, please care about Catalunya and our democracy. Si t'importa Barcelona, sisplau, que t'importi Catalunya i la seva democràcia, o la nostra democràcia. Judici a la democràcia, desobediència i independentisme, molts crits a la desobediència, no? Com es va fer des de l'1 d'octubre, una mostra increïble de desobediència civil organitzada i pacífica, que
és admirable arreu del món. Hi ha molts països on el poble no s'hagués pogut organitzar d'aquesta manera. Es nota que hi ha tot un passat històric que fa que, bueno, que els catalans es vagin organitzant i no es cansin. Són molts segles, ja. El clima avui, 21 de desembre, solstici d'hivern, ens està acompanyant, a més, no està fent massa fred. Per tant, és bastant agradable estar al carrer. Però no estem totes, falten els que estan presos i preses. País de aventures! País de aventures!